Traducció i interpretació en llengua de signes catalana. Traducció i interpretació. Llengües aplicades. Traducció i interpretació. Llengües aplicades. Traducció i interpretació. Doble grau de traducció i interpretació i llengües aplicades. Jo he triat traducció perquè des de menudeta m'han agradat molt els idiomes i des dels 11 anys o algo així sabia que volia fer algo relacionat en anglès. He escollit la llengua de signes més que res per continuar un grau superior que vaig fer anteriorment. He triat la Pompeu perquè m'oferia un grau que en altres llocs no m'oferien i també perquè havia sentit que tenia bona reputació i me l'havien recomanat. M'agradava més la Pompeu perquè està més cèntrica i és de les 5 millors de traducció d'Espanya. Jo espero que hauré de treballar molt, però també espero poder-ho disfrutar al màxim.